Bon dia, nens i nenes, i molt bon any 2022. Aquest matí, d'aquí una estona, començaré a voltar pels carrers d'Igualada i m'aniré aturant perquè m'aneu portant les vostres cartes. Ja sé que molts de vosaltres esteu confinats i no podreu venir. Us envio aquest missatge per dir-vos que estigueu tranquils, que no patiu. Aquestes cartes que no em podeu dur, me les podeu enviar per correu electrònic a l'adreça cartes@reisdigualada.cat. Jo les rebré igualment i podré transmetre als Reis quins són els regals que voleu rebre aquest any. Estimats nenes i nens, ho repeteixo, no us preocupeu per res i desitjo que us poseu bons molt aviat i ja ens podrem veure en una altra ocasió.